Fita de Sant Martí. Al carrer Marina, a prop del carrer Ramon Turró, trobem una fita amb una B gravada en una cara i SM a l'altra. Aquestes fites marcaven els límits municipals. En aquest cas, indicava els límits entre Barcelona i Sant Martí de Provençals, en aquell moment municipi independent, i que ara és el districte de Sant Martí. En la calle Marina, cerca de la calle de Ramón Turró, encontramos un hito o mojón con una B grabada en una cara y SM en la otra. Estos hitos marcaban los límites municipales. En este caso, este indicaba los límites entre Barcelona y Sant Martí de Provençals. En ese momento, municipio independiente, y ahora es el distrito de Sant Martí. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News y comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.